Bé, estic molt content i ara per ara realment no estic nerviós. Ara per ara. Jo diria que demà al matí serà realment el gran dia i en el qual potser que l'adrenalina, els nervis i tot el protocol previ a la competició, segurament que sortirà tot, però bueno, sense por i amb moltes ganes. Hi ha molt orgull també, tot s'ha de dir que és un orgull per mi poder prendre part als Paralímpics, siguent el primer andorrà que hi prendrà part. Vale, com t'has vist a la piscina? Quan arribis i ho vegis tot ple, com penses que et sentiràs allà? A veure, realment els últims entrenos que he fet, diguéssim, pot ser que em faltin encara els 10 últims metres, pot ser que em falti encara l'empuje, diguéssim, final. És el que l'entrenador m'està dient i recordant sempre, que tinc que continuar des del primer moment fins a l'últim. Però bueno, jo diria que el dia de la competició tot sortirà en rodó, crec. O sigui que demà en un principi penses que seria possible lo de baixar les marques, que era el teu principal objectiu? Seria realment... L'objectiu era aquest. I jo vaig encarat cap a aquest camí. Per tant, ara per ara, que no sabré fins demà la meva marca, per tant, jo sempre diré que l'objectiu s'ha de complir. Molt bé, Toni, molta força i molta sort per demà.